Avui commemorem el Dia Nacional de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat. Una convenció que ens interpel·la a tots i a totes i ens recorda que totes les persones mereixem les mateixes oportunitats per viure de manera autònoma i amb dignitat, un compromís que la Diputació de Barcelona ha assumit amb convicció i amb voluntat transformadora. I per això, en breu, presentarem el Pla Transversal d'Atenció a les Discapacitats, un instrument que vol ser una guia, que ens ajudi a impulsar polítiques que garanteixin els drets i generin oportunitats cap a tots els àmbits de la vida. I, com sempre, ho hem fet i ho farem treballant colze a colze amb els ajuntaments i amb les entitats del territori. Volem construir plegats pobles i ciutats encara més inclusius i més accessibles. Hem de garantir els drets de tothom, que ningú quedi enrere. És possible i és una responsabilitat col·lectiva. La diversitat ens enriqueix. Aquest és el nostre compromís, avançar cap a pobles i ciutats més inclusius, que ningú quedi enrere i treballar per una vida digna per tothom i amb les mateixes oportunitats.